Júlia, sóc la Mònica i us explicaré com fer, per aquests dies que estem a dins de casa, una plastilina casolana. Els ingredients que necessitarem, quasi bé tothom els té a la cuina, com pot ser la farina, oli, que pot ser d'oliva o de girassol, en aquest cas és el meu és de girassol, una mica de sal i aigua. Mira, començarem. Hem d'agafar un got. És igual la mida del got. Sempre hem d'utilitzar la mateixa mesura. Llavors agafarem la farina i plenarem dos cops. Ara mirem que més o menys sigui a la mateixa alçada, serà un got i ara afegirem l'altre. Utilitzarem una cullera de fusta perquè va més bé per lligar els complements. Ara agafarem la segona. A continuació hi posarem una mica de sal, la mateixa quantitat, un got de sal, vale? La mateixa quantitat que hem posat en la farina i l'emplenarem. Aquí i emplenem el got amb la sal. I la mateixa alçada que hem posat de la farina i comprovem. Molt bé, ara ja està la mateixa alçada i l'afegim i el remenem perquè quedi ben lligades les dues parts. A continuació hi posarem 4 cullerades de mesura d'una mida de postre de l'oli. I en aquest cas és de oli de girassol. Hi posarem 4 mesures. 1, 2, 3 i 4. Apartarem i tornarem a remenar perquè quedi una mica lligat. No quedarà del tot lligat perquè no hi ha posat prou líquid. Veieu? Anem. Però que emulsioni una mica. I per últim hi afegirem una mesura de got d'aigua. El mateix got que hem fet servir, posarem l'aigua, potser la quantitat una mica menys de la que l'utilitzàvem, li abocarem i ara és qüestió de remenar fins que ens quedi una pasta. I ho remenem sense que ens esquitxem i aquesta part és divertida. Primer ho hem de fer amb la cullera, després ja utilitzarem les mans. I anem remenant, anem remenant. Si ens hem passat d'aigua, que quedi molt líquid, hi podem afegir una mica més de farina. Això ho veureu quan feu quan gireu. Veieu que costa una mica. Ara això ja, quan tenim una massa que ja està tot lligat, com una massa així, ja estaria feta la plastilina. Llavors podem fer qualsevol objecte, qualsevol cosa, la posem en el terra, podem fer un cargol, el que vulguem. Ara, opcionalment, podem, si teniu colorant alimentari, o podem tenir perquè et faci una mica de color. I en aquest cas que jo tenia una mica de color, de colorant, i ara l'afegirem. Si teniu guants, us poseu uns guants. Si no teniu uns guants, podeu agafar qualsevol bossa i agafar i utilitzar-ho. Jo posaré els guants perquè el colorant alimentari el que fa és que es tenyeix molt la mà al principi. Després ja no, però quan l'incorporem pots embrutir. Llavors hem de posar un plàstic, uns guants, perquè no ens quedem bruts. Agafarem una porció de la massa, hi ha una cosa així, i farem un foradet al mig. I ara hi afegirem una mica de colorant. Jo en el meu cas hi posaré colorant que és blau, l'he hagut de tallar perquè me'n quedava poc, i així és més fàcil d'abocar. I ara és qüestió d'amassar perquè quedi el colorant lligat amb la massa. I això és molt divertit de fer.
encara que no ho sembli, i és molt desestressant. Veus? Ara fem, anem donant la volta. Com heu comprovat, mireu, els guants estan bruts, però quan haguem passat una mica més la massa i l'haguem incorporat tota, podem fer bola, la podem aplastar, vale? Que quedin tots els ingredients ben agafats, que quedi un color ben xulo. Veieu? Ara ja ho tenim més ben lligat. I ara, per exemple, si jo ara em tragués els guants, ja no em tacaria. Llavors ara farem, em trec els guants, agafo la massa, la remeno, la trastejo i m'ha quedat encara una mica bruta. Però si el deixeu reposar una mica, després ja no queda. Va? Si no, agafeu una mica més de massa i torneu a apretar i torneu a incorporar. I com que aquests dies ja ho sabeu que ens hem de rentar molt sovint les mans, doncs una bona rentada amb aigua i sabó que ens anirà superbé. I espero que us hagi agradat i que podeu fer aquesta manualitat a casa. I ens veiem en un altre moment. Vinga, família, que vagi tot bé aquests dies.